És veritat que la vida religiosa autèntica ha d'obrir camí i ha d'ocupar frontera, per això té aquesta vocació específica. El pare Claret ens va donar testimoni en una època, s'ha de reconèixer que ell es va anticipar amb els mitjans de comunicació en sortir al carrer amb les fulles, en fer un treball social pioner també, d'avançada, no? Les caixes d'estalvis, les biblioteques. A Cuba va fer un treball social que ni s'imaginava en aquella època per part de l'Església. I dintre dels moviments eclesiàstics o eclesials va ser reconegut pel papa Pius XI com a precursor de l'acció catòlica tal com és avui. Fins i tot els moviments que hi ha ara a l'arreu de l'Església poden reconèixer en ell un precursor. Les religioses a casa. Ho va somiar tot, Claret. Tenia un cor i un cap d'industrial avançat, que ho va transmetre en un servei al regne de Déu. Glòria, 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 glòria al Senyor. Per sua graça y seu infinito amor, por Jesus seu Filho amado. Glòria, louvor a ti, Senyor. Els claretians han continuat ajudant econòmicament, sempre, i van agafar una missió a prop de la nostra. Va quedar la marca claretiana. Al capdavall vam fundar, jo vaig ser ordenat bisbe el dia de Sant Antoni Maria Claret, i el superior general que ens havia animat a venir aquí a Brasil em va escriure, padre Pere Schweiger, alemany, dient que era la festa del pare Claret més feliç de la seva vida. I hem viscut uns temps revolucionaris, en la dècada dels 60, 70, 80, amb totes les contradiccions i persecucions. I jo sempre he dit que l'Església, quan és a les catacumbes, es conserva verge. Quan surt a la calçada imperial, es prostitueix. De manera que el temps aquells de perseguició, de perill, de presons, de tortures, ens estimulaven. Aleluia, irmãos, aleluia, irmãos. Do qui trabalha a Deus louva-se, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Aquesta presència d'una església compromesa, d'una església martirial, ha sigut una evangelització forta. L'expressió de molts, amb aquesta església sí que hi creiem. Quan arribes aquí, el primer que penses, a on hem arribat? El primer que penses. Segon, per on comencem? Tercer, serà que podrem? I des d'un primer moment vam decidir que no faríem parròquia. Hi ha un equip o 2 o 3 equips de pastoral i els animadors de les comunitats. Hem tingut la sort de tenir sempre un equip força bo. Capellans, religioses, sagrals, ells i elles. I ha sigut tot sempre molt comunitari. Era o perigo. Nosaltres vivim de solidaritat. Una de les característiques de la prelatura de Sant Fèlix és la solidaritat, que diu que va i ve. És de doble mà la solidaritat, no? Ens en donen i en donem també. Justícia, que s'acabi el latifundi, salut, educació, comunitats vives, que respecti aquesta Amazònia legal
que respecte al riu Araguaia. Les tres prioritats de la prelatura ja fa uns anys i continuen són formació, en tot el ple sentit de la paraula, formació. Autonomia en personal i en economia. I la pastoral sociopolítica, les tres prioritats. I Déu és bo, el poble és bo, i nosaltres no som tan dolents, no? Ell em va substituir, el Martí, no? Estava més preparat i nosaltres encara havíem de purgar una mica i encara continuem. No? El Teòfilo Cabestrero, quan parlaven de Martí i tal, deia, tu moriràs de vell als 90 anys i al llit. Gairebé ho està encertat, perquè ja en tinc 80 pràcticament, a veure com acabarà això. Un fragment de la túnica de Romero, a la missa que va celebrar la seva mateixa mort també. La taca és de sang. I aquest fragment és del crani de Llacuria. Mi guardarropes. Com que no tenim la preocupació de les dones, i sobretot sent vells, no necessitem gaire. He mirat de no tenir por de la por, que em penso que el problema és aquest, no? Si per causa de la por deixes d'anar on has d'anar o deixes de fer el que has de fer, aquesta seria una por poc cristiana, no? Un racó de món que m'estimo molt, que m'ha ajudat a créixer, que m'ha propiciat la realització missionera, que m'ha donat molts amics i amigues i que serà el meu descans cap a la resurrecció, que serà l'hora, no? Que vosaltres ja sabeu que ressuscitem. Morir és ressuscitar. Hi ha molts records, molts moments forts, alegres, tensions. És una mena de pàtria definitiva, no?